Castellonqui, pa Castellonqui. Va, pa Castellonquis i pa tot el grau. Pa Castellonquis i pa tot el grau, molt bé. Des de la plaça a la Font de la Barrasota. Què fem, així, Panollo? Va, ahí estem, en les festes alternatives. Així Vosaltres, estem. cabuig que cabuig. Estem presentant les terceres festes alternatives del grau. Sí, senyor. I per què estem així, en la plaça de la Font de la Barrasota? Estem així perquè no n'hi ha un puesto més lluny en tot el grau. No n'hi ha un puesto més lluny, tu ho has dit. Tu ho has dit, Si Panollo. n'hi haguera algo més lluny, estaríem més que allà. Bueno, anem a explicar el motiu de per què ens trobem així a la plaça de la Barrasota, de la Font de la Barrasota. El motiu és que l'Ajuntament ens ha tornat a denegar el lloc públic que ens havien cedit per a fer les festes, que era la plaça del Casal Jove, i ara ens ha cedit aquest espai. Esperem que no tinguem cap visita més, no?, del cartero i puguem fer al final les festes. Això està a l'eixida d'Almassora, al carrer Ciudadela, al costat del Col·legi La Marina, perquè això no ho coneix, aixina no ho coneix me pare ni Cafè La Plaça, però bueno. I això, per això estem així, no per una altra cosa. Bueno, perquè s'està bé també, no? N'hi ha que dir que volem el jardinet. Home, claro, volem el jardinet. El lema d'enguany de les festes quasi que serà volem el jardinet. Volem el jardinet, sí. Enguany hi ha obres del tram. Sí, ui, allò pareix Bagdad, pareix Bagdad, està tot ple de flors. No podem anar allí, esperem que l'any que ve s'hagin acabat les obres. Sí. I tornem a aquell lloc que ens agrada molt i és molt xulo i l'hem d'aprofitar. Sí, batalla, cabales, fill, va, que volem el jardinet. Va, ara explica'm-nos algo de les festes alternatives d'enguany, a veure com se prepara la cosa, va. Se prepara molt bé, no? Este any hi ha 3 dies de festes, 28, 29 i 30 de juny. Així, a la plaça de la Font de la Barrasota, i 5 a Almassora. Ja veureu les llumetes, la musiqueta, tranquils. I tenim 3 dies de festes, aquest any pues s'ha fet algo més, no? Perquè n'hi ha 2 dies pels xiquets, ja no n'hi ha un, a compte d'un n'hi ha 2 dies de tallers, 2 dies on donen berenar, n'hi ha xerrades donant els tallers, n'hi ha tallers molt interessants, després cantaré la programació. N'hi ha també el primer concurs de Play Mariner, no? Que això és al grau, pues, és la primera vegada que se fa, pareix mentira, no? Pues sí, s'havia de fer ja. I això són les novetats, i l'altra novetat que n'hi ha, bueno, n'hi ha xerrades divendres i dissabte, n'hi ha xerrades també, novetat, i una partida de pilota valenciana al carrer, serà al carrer Barceló. Sí, bueno, una exhibició més que una partida. Al carrer Barceló, al mig del grau. Al carrer Barceló, sí, al mig del grau.